Un estudi de justícia juvenil a Catalunya, presentat avui, conclou que la reincidència ha disminuït en un 30% des de 2010. Encara, però, tornen a delinquir 5 de cada 10 menors que han estat internats. Televisió Espanyola ha entrat a un centre que aplica un mètode innovador per poder assolir la reinserció quan quedin en llibertat. Entrem a l'Oriol Badia, un dels 7 centres d'internament de menors de Catalunya. Ho sabem pel rètol, perquè no hi ha tanques ni reixes. És per menors que després d'un règim tancat han superat l'etapa més violenta. És el cas del Dani. Venim aquí a complir una medida, a saber el que hem fet malament i per què ho hem fet malament i a respectar les altres persones. En Diego i el seu company estan restaurant un carro atrotinat i uns metres més enllà dos nois fan classe. Al fons hi ha un taller, hi ha tot de coses fetes pels interns i és ple d'eines. Mai hi ha hagut cap incident. Bàsicament hàbits aquí, jo penso que treballes. També hi ha una part d'autonomia, hi ha una part de creativitat. Però dos espais fan de l'Oriol Badia un centre únic. Un és l'hort, és per autoconsum, i l'altre, la granja. Treballen amb els animals tots els dies de l'any, sense excepció, i això els fa crear vincles. Que el noi pugui respectar l'altre, pugui adonar-se de les necessitats de l'altre, pugui frenar els seus impulsos. En Diego vol aprofitar l'oportunitat. Tengo una familia que me espera, no es plan de estar encerrado, porque soy muy joven, tengo mucho que vivir, y mucho que ganar y no que perder. Tenen plans de futur, però cap inclou la fugida. Les reixes les segueixes tenint, però al teu cap, perquè no pots fer sempre el que et vulguis i que et doni la gana. Tancats sense reixes valoren més la llibertat, asseguren. Per això ens acomiaden des de la seva tanca imaginària.